és la teua relació amb el desig? La tens o l'ignores absolutament? I la teua relació de parella, si en tens, en quin punt està? Vos comuniqueu suficientment? Expresses el que vols de l'altra persona o et calles coses? T'has plantejat que potser en algun moment de la vida has patit assetjament sexual i no ho saps? Totes les respostes a aquestes preguntes estan ací, en Tres dones, de Lisa Taddeo. La setmana passada vaig devorar este llibre, que està editat en Més llibres, traduït per Ricard Vela, que tenia moltíssimes ganes de llegir i finalment l'oportunitat va arribar gràcies a la Fundació Bromera de la mà de les seues trobades entre línies. I el millor va ser que després de llegir-lo vaig tindre l'oportunitat de parlar amb l'editor de Més llibres, amb Jordi Martín Lloret, en una conversa virtual que et deixaré enllaçada per ací. O per ací, mai sé on és. Aquest llibre em va enganxar i sort que ho va fer perquè vaig haver de llegir-lo hiper mega super ràpidament per a la conversa amb Jordi Martín. Però, per sort per a mi, el que diu Gwyneth Paltrow. Gwyneth Paltrow. A la solapa del llibre és molt cert. Ella diu això. Literalment no podia parar de llegir. A mi em va passar el mateix. A veure, si hi ha temes complexos que s'han tractat en el món de la literatura, jo diria que el desig femení n'és un dels més difícils de descriure, d'analitzar i de literaturitzar, perquè és una cosa tan íntima, tan delicada, que pense que ha de ser molt complicat descriure'l de tal manera que potser no totes les dones d'este món, però sí un alt percentatge s'hi senten identificades. Doncs bé, jo crec que així Lisa Taddeo fa una aproximació molt fidel al tema del desig femení i també a com aquest desig pot portar-te al cel més absolut i més meravellós, però també conduir-te als inferns més profuns de tu mateixa, o de tu mateix, si eres home. Lisa Taddeo, al meu parer, aconsegueix tot això en una obra que a mi em va semblar reveladora, perquè jo he pogut reconèixer moltes parts de mi mateixa descrites en aquestes pàgines. He trobat pensaments, he trobat emocions, sensacions que pensava que només em pertanyien a mi i moltes de les quals em feien avergonyir-me de mi mateixa i, clar, de sobte les he vist plasmades en este llibre i a banda de que això m'ha fet sentir-me menys estranya, també m'ha fet sentir-me com que forme part d'un col·lectiu, no? El col·lectiu de les dones, que potser estem callant-nos i estem amagant i guardant-nos només per a nosaltres tots aquests pensaments i sentiments per por a la reacció dels altres. I no només dels homes, sinó també i sobretot de les altres dones. No sé si a tu et passa, però jo, quan em veig reflectida en un llibre de forma tan clara, de forma tan òbvia, és que és una sensació meravellosa. Jo li faria un monument a l'autora de torn. En este cas li faria a Lisa Taddeo. Monument per a Lisa. La cosa clara. Però vinga, va, de què va este llibre? I per a començar, quina és la seva història, que és molt interessant? Doncs a veure, Lisa Taddeo és una periodista i escriptora estatunidenca, encara que té arrels italianes, que un dia va decidir escriure sobre el desig, no sobre el desig femení exclusivament, sinó sobre el desig en general, dels homes i les dones. Pel que tinc entès, Lisa va trobar un editor que va decidir recolzar-la en aquest projecte que acabaria materialitzat en un llibre. I després, Lisa va començar a viatjar pels Estats Units per tal de trobar persones que volgueren formar-ne part com a testimonis. Però a poc el projecte va anar mutant, va anar transformant-se, perquè és que, clar, Lisa va estar 8 anys viatjant pels Estats Units, recopilant testimonis i fent entrevistes per al llibre. I clar, és normal que en algun moment, en molts moments, ella es plantejara si el camí que estava seguint era el que volia seguir o si havia de desviar-se i agafar una altra ruta que li resultara més atractiva. I això és el que va passar, que un dia Lisa va dir, a veure, jo realment el que vull és escriure sobre el desig, però sobre el desig femení. I llavors, de totes les entrevistes que havia fet a dones, se'n va quedar finalment amb 3. Amb Maggie, amb Lina i amb Sloane. I les històries d'aquestes 3 dones estan arreplegades així, en este llibre. Per tant, són 3 històries de no ficció, o sigui, són històries reals. El que tens així no és una novel·la de ficció, de fets fantàstics que no han existit. Tot el que es conta així, òbviament literaturitzat per Lisa i passat pel filtre i per llenguatge de l'autora, però tot això és real, encara que de vegades sembla increïble, perquè les històries que estan així contingudes moltes voltes són tan colpidores, tan
impactants que pots arribar a pensar que estàs llegint una obra de ficció. I de fet és fàcil caure en aquest pensament, perquè com que Elisa Tadeo utilitza els mecanismes de l'escriptura de ficció i no els mecanismes més del periodisme o de l'escriptura de no ficció, és senzill, com et deia, perdre de vista que estàs llegint una obra de no ficció, tot i que està avisat des del principi. Hi ha una nota d'Elisa Tadeo que diu que estàs a punt de llegir una obra de no ficció, però tot i així és senzill, és fàcil oblidar-ho. Tinc-ho en ment, que a mi em va passar un parell de vegades. Cada capítol està dedicat a una de les tres dones, és a dir, el llibre comença amb Maggie, continua amb Lina, després Sloane, després tornem a Maggie. Van alternant-se les històries d'aquestes tres dones. I tot i que a tu pot estar agradant moltíssim una de les històries, clar, tens ganes d'acabar-la ràpidament per a tornar a la dona que has deixat abans abandonada i que vols saber com continua la seva vida. És un poc estressant en aquest sentit, perquè les tres històries enganxen tantíssim que vols continuar sabent-ne més, i per això el que diu Gwyneth Paltrow és tan cert. Eso fue muy divertido. És que no pots parar de llegir, perquè Elisa Tadeo ha fet esta cosa tan intel·ligent de partir les històries i donar-te cada vegada un tastet de cadascuna d'elles. Lisa és molt llesta. A veure, va, que t'explique una miqueta el punt de partida de cada història. Primer tenim a Maggie. Maggie és l'única dona d'este llibre que ha volgut mantindre el seu nom real, no utilitzar un pseudònim, perquè el seu cas ja era molt conegut als Estats Units, per això que t'explicaré ara. Resulta que Maggie, que ara jo calcule que tindrà aproximadament la meva edat, quan era adolescent va mantindre una relació secreta amb un dels seus professors de l'institut. I per què el nom de Maggie ja era conegut als Estats Units abans que Elisa Tadeo contara la seva història en un llibre? Doncs ho entendràs només començar a llegir la seva història, perquè la seva història comença amb un judici. És el judici que anys després d'esta relació d'amagades que va mantindre Maggie amb el seu professor, els s'enfrontarà als dos, perquè amb el pas del temps Maggie s'ha adonat que el que realment va fer el seu professor, que tenia com 17 o 18 anys més que ella, va ser utilitzar la seva autoritat, utilitzar el poder que li conferia la diferència d'edat, utilitzar molts mecanismes típics dels manipuladors per agitar-se amb ella i després deixar-la abandonada com un mocador usat. Després està Lina, que ja de casada comença una relació també secreta, una relació d'amants, amb el seu nòvio de l'institut. Lina té 32 anys i és una dona que està en ple despertar sexual. És una dona que per certes circumstàncies mai havia pogut gaudir del sexe d'una manera plena, d'una manera saludable, i ara, ja casada amb 2 fills, amb un marit que passa d'ella, que no vol gitar-se amb ella, que no vol quasi cap tipus de contacte amb ella, està descobrint la seva sexualitat, està descobrint el desig, i de fet és un desig que l'empeny a fer tot el possible, a fer el que siga, per a reunir-se amb el seu amant. Aquest desig tan intens que sent Lina la fa pensar que s'estima l'amant, però en realitat jo com a lectora la sensació que tenia és que no se l'estima tant. El que ella estima, el que ella necessita, és el que el seu cos pot donar-li, és tot el que simbolitza l'amant, que per a mi simbolitzava com una espècie d'alliberament. És la persona que està permetent-la a ella descobrir el seu cos, descobrir el plaer, descobrir el desig, i per això el necessita, no perquè l'estime realment. Aquesta és la meva percepció. I finalment està Sloane, que és una dona que projecta una imatge d'èxit, una imatge de triomf, tant a nivell personal com a nivell professional. Però, sota tot això, el que hi ha realment és una autoestima molt feble que fa que accedisca a tindre experiències sexuals que l'omplin, però fins a cert punt. Ella el que fa és gitar-se amb altres persones, amb el marit davant, fins i tot de vegades el marit hi participa, o de vegades no, o sigui, de vegades el marit ni tan sols està davant, però després ella li ho conta, perquè això fa que ell s'excite. I és interessant veure l'actitud de Sloane envers tot això, perquè d'una banda sí que sembla que ella gaudís duent a terme aquestes experiències, però d'altra, a mi com a lectora em pareixia que accedint a elles el que tractava de fer era omplir un buit emocional. Perquè Sloane és una dona que mai s'ha sentit estimada, ni tan sols s'ha sentit estimada per la seva família. I per tant, és com que accedint als desitjos del marit, el que tracta és de sentir-se estimada per algú, de sentir-se reconeguda i validada per algú, en este cas, pel seu marit, per Richard. Com et deia, les històries d'aquestes tres dones van desplegant-se al llarg del llibre. I passen moltíssimes coses, però sobretot
jo penso que allò més interessant és el que passa en les ments i en els cors de les tres dones protagonistes, perquè totes, d'una manera o d'altra, experimenten un canvi de perspectiva envers la seva pròpia vida, la seva forma d'entendre el desig, des del començament del llibre fins al final. En tres dones, Lisa Taddeo el que fa és donar visions molt diferents de com les dones vivim el desig, també de com ens relacionem amb altres homes i també de quins rols adquirim i juguem al llarg de les nostres vides, normalment espentades per una mentalitat col·lectiva que està fonamentada en el patriarcat i que ens fa pensar que és normal que acceptem certs rols tradicionals de dona o fins i tot que considerem que alguns comportaments dels homes cap a nosaltres, cap a les dones, són normals quan realment no ho són o no haurien de ser-ho. Per això et preguntava al principi del vídeo si penses que en algun moment de la vida, ara fent memòria, has pogut patir assetjament sexual però en aquell moment no ho considerares com a tal. Perquè jo això és una cosa que em pregunte freqüentment, és a dir, abans de tindre certa visió feminista, quantes actituds i quants comportaments d'homes que eren profundament masclistes vaig tolerar i vaig normalitzar fins al punt de ni tan sols recordar-los? Perquè, clar, si en aquest moment no foren importants, no foren rellevants, jo no els vaig considerar com una cosa anòmala, és fàcil que me n'haig oblidat. Potser alguna d'aquestes actituds, d'aquests comportaments que jo he oblidat, podien haver sigut considerats com a assetjament sexual? És una cosa que jo em pregunte i que este llibre m'ha motivat a preguntar-me de nou. I és així perquè en este llibre les tres dones, totes elles, patixen en algun moment de la vida algun tipus d'assetjament sexual, però no l'etiqueten amb aquestes paraules fins molts anys després, fins que revisen el seu passat, reconsideren la situació que van viure amb altres ulls, amb altra mentalitat, i s'adonen que el que va passar no era normal, que per molt que elles ho normalitzaren en aquest moment, el que estaven patint era l'abús d'un home cap a elles, en una posició d'autoritat o de dominació. Tres dones, com et deia a l'inici, també és un llibre que et dona l'oportunitat de plantejar-te com està a hores d'ara la teua relació amb el desig, si lo veïs i com i quan, o si no li fas molt de cas i per tant quan explota ja té més força de la que tu pots gestionar i per tant t'arrossega cap a llocs on la voluntat no té gens de poder, que jo crec que això és una cosa que en major o menor mesura els passa a les tres protagonistes d'esta història. També és interessant comprovar a través d'aquest llibre com el desig hauria de ser una cosa personal, una cosa que només ens pertanguera a nosaltres i que poguérem exercir de forma lliure sempre que no interferirà amb les llibertats de la resta de persones. Però com et deia, amb este llibre t'adones que està molt lluny de ser així la cosa, perquè el desig és una cosa que deixa de pertànyer-nos només a nosaltres en el moment en què està modelat i contaminat per mogolló de prejudicis, per la moral, per la religió, per les expectatives que els altres tenen sobre nosaltres i tantes altres coses més que escapen del nostre control. I també mola molt observar les dinàmiques, les relacions, quasi totes prou tòxiques, la veritat, que es generen entre les dones protagonistes i els homes amb qui es relacionen. Maggie amb el seu professor, Sloane amb el seu marit i Lina, d'una banda, amb el seu marit i d'altra amb l'amant. I fa molt de mal veure la quantitat i el nivell dels comportaments masclistes dels homes que apareixen en este llibre. Fins i tot estan presents en els homes que semblen més moderns, més progressistes, i el més trist de tot és que ni ells mateixos se n'adonen, perquè tenen el masclisme tan interioritzat que pensen que el que diuen, el que fan, la seva forma de tractar les dones, de parlar amb les dones, és natural i és acceptable, quan realment no ho és, i haurien de fer una llarga revisió a la seva manera de comportar-se, no només amb les dones, sinó en la vida en general. Per això també et contava que aquest llibre va molt bé per a fer una revisió de com està la teua parella, en cas que siga una parella heterosexual, o en cas que, tot i ser una parella homosexual, tu detectes, notes que hi ha una de les dues persones que està exercint el rol típic, històric de l'home, proveïdor, treballador, però alhora que no fa res a casa, per exemple, estic generalitzant moltíssim i estic estereotipant-lo per a que ho vegis, i l'altra persona està exercint el rol, està jugant el paper tradicional de la dona que ho aguanta tot,
que fa el que estiga per a que la seva família estiga feliç, quan ella mateixa no ho és, no? Este llibre està molt bé per a fer aquesta revisió, per a preguntar-te si t'estàs comunicant de forma saludable, de forma assertiva amb la teua parella, si estàs expressant els teus desitjos, no només els desitjos sexuals, sinó els desitjos en general. Si la teua parella tu sents que t'està complaent, igual que tu la complaus a ella en altres àmbits. I altra cosa que m'ha interessat moltíssim de la novel·la és com, per culpa de la mentalitat patriarcal que busca que les dones ens enfrontem entre nosaltres, efectivament acabem així enfrontades. Hi ha diversos casos al llibre de dones que, de forma deliberada o no, fan molt de mal a altres dones, ja siga criticant-les, marginant-les, enganyant-les d'alguna manera o atacant-les verbalment. I succeeix com amb els homes i el masclisme. Tenim tan integrat i tan assumit el costum de criticar-nos entre nosaltres, de posar-nos la traveta a la primera oportunitat, que ho veiem normal, pensem que és una cosa natural, no ens preocupa, no hi reflexionem. Encara que jo sí que pense que la creixent mentalitat feminista dels últims anys està millorant tot això. Totes hem sentit parlar de la famosa sororitat, però tot i així jo continuo detectant que les dones tenim tan assumits i tan interioritzats certs comportaments, certs rols, que no podem arribar a veure quanta influència negativa poden tindre no només sobre les nostres pròpies vides, sinó sobre les vides de les altres dones. Per a mi, la conclusió perfecta a esta qüestió són aquestes paraules d'Elisa Tadeo a Tres dones. Si no és que hem passat pels mateixos tràngols, les dones no hauríem de criticar les vides de les altres. Vinga, va, i ara secció lingüística! Aprenem coses sobre el valencià! Avui et porte una expressió i una paraula. Començaré per l'expressió, que és la següent. Et llegiré la frase. Li explica en Nodel amb tots els 7 siuts totes les sensacions que el sexe li va provocar. Quan tu dius que una persona et va explicar alguna cosa amb tots els 7 siuts, el que vols dir és que te ho va explicar amb tots els detalls. També pots dir, per exemple, que te ho va explicar amb pèls i senyals, o una expressió que m'agrada moltíssim, que t'ho va explicar fil per randa. Per exemple, jo així, a este vídeo, no t'he explicat Tres dones amb tots els 7 siuts. Pràcticament no te n'he donat detalls. T'he contat una miqueta per damunt de què va la història, què hi podràs trobar, sobre quines coses reflexionaràs llegint este llibre, però ja està. Jo no te l'he explicat amb tots els 7 siuts. I ara la paraula, escolta. En la seva declaració inicial, en Hoyt diu que l'Aaron Nodel es va escarrassar per ajudar la Maggie més del que era la seva obligació. Vegem què diu el Diccionari Normatiu Valencià sobre este bonic verb, escarrassar-se. Vol dir despernegar-se, fatigar-se treballant o esforçar-se molt en una faena o en una empresa. Per exemple, jo, és veritat, no et conté els llibres amb tots els 7 siuts, però sí que m'escarrasse per a fer els millors vídeos possibles per a que a tu t'agraden moltíssim i acabes subscrivint-te a este canal, a Llits-me, i em veges tots els vídeos. Un sinònim d'escarrassar-se és trencar-se l'esquena. Tu, per exemple, podries dir l'altre dia en el treball em vaig escarrassar portant cafès a les taules, perquè sóc cambrer, no? Per exemple. Però també podries dir l'altre dia en el treball em vaig trencar l'esquena portant cafès, portant croissants, portant cerveses, portant entrepans a tot el món que havia vingut a esmorzar al meu bar a la mateixa hora. Queda clar, no? Doncs això és tot. Espero que t'animes a llegir Tres dones d'Elisa Tadeo, que després em contes què t'ha semblat. Jo penso que t'agradarà, tant si eres home com si eres dona, perquè pot semblar que este llibre, com que les protagonistes són dones i es parla del desig femení, bla bla bla, només interessarà a les dones. Doncs no, estàs molt equivocat, estàs molt equivocada. Si eres home, també t'interessarà, perquè així hi ha homes, com et contava, hi ha homes que perpetuen un comportament i una mentalitat absolutament masclista, hi ha homes que s'estan relacionant amb dones. A través de l'escriptura d'Elisa Tadeo i de la caracterització dels personatges podem accedir també a la mentalitat de vosaltres, dels homes. De fet, jo ara tinc molta més mirada analítica i puc saber què pensen tots els homes en cada moment després de llegir Tres dones d'Elisa Tadeo. Això no és cert. Però vull dir-te que realment qualsevol persona de qualsevol gènere pot gaudir d'esta lectura, pot aprendre amb esta lectura i sobretot esta lectura li pot servir per a fer una revisió completa de com està la seva relació amb el desig, amb altres persones de la seva vida que són importants i sobretot
amb ella mateixa i amb els rols que està ocupant de forma més o menys afortunada en tots els àmbits de la seva vida. Així que vinga, si ja l'has llegit, compta amb els comentaris què et va semblar i si no, encarrega'l a la llibreria, a la biblioteca, demana-li a un amic o a una amiga i comença la lectura que, com diu la Gwyneth Paltrow, Nunca lo olvido. no podràs parar de llegir. Adeu!